La Plana Alta és una comarca on conviuen porta a porta, mar, camp i indústria. La riquesa dels seus recursos ha provocat una forta evolució industrial que no ha sigut capaç de fer ombra a la gran qualitat dels productes de la plana. Això repercutix directament en la gran quantitat i nivell de restaurants que es troben a Castelló de la Plana i a Cheque Bo, molt que mos alegrem. A mi m'agraden les fideuades en fideu finet, sobretot quan es fan arrossejats. No tinc res en contra del fideu gros, és més fàcil coure-lo, però tots aquells que cuinen fideuades a casa haurien de provar este canvi. I vaig argumentar la meva opinió en un exemple d'excepció, una fideuà en escopinyes cuinar al restaurant portolès de Castelló de la Plana. Quasi res! La comarca de la Plana Alta naix al riu Millars i creix cap al nord fins al Baix Maestrat. Castelló de la Plana és el nucli que aglutina la major part de les indústries de la comarca. A més de la ceràmica, hi destaquen una refineria de petroli, una factoria d'adobs i una central tèrmica. Això no obstant, la comarca és bàsicament agrícola, amb conreus tant de secà com de regadiu, entre els quals predomina la taronja. Alhora, a la comarca de la Plana Alta no és estrany trobar pobles amb una gran tradició en la destinació de vins i licors. El brandy és un aiguardent. Un aiguardent que es produeix, procedeix de la destil·lació del vi, antigament seria conyac, però al sortir les denominacions d'origen, conyac va dir que conyac era l'aiguardent que es produeix en la zona de conyac. I brandy és una paraula genèrica que s'utilitza pràcticament en tot el món que no sigui en la zona de conyac. El brandy, quan més temps està en la barrica, més color i més aroma adquirís. El brandy se pot prendre sol, se pot prendre en carajillo, que és una costum molt arraigada en la comunitat valenciana, o el barregen en altres productes. És molt utilitzat en la cuina per afegir a guisos i en salses, i després en refer tipus de reposteria, és molt utilitzable. Avui visitem el restaurant Portolès, a Castelló de la Plana. En la carretera que va de Castelló a l'Alcora es troba el restaurant Portolès. Passen amb mi. El primer que s'intuïix només entrem al Portolès és que anem a gaudir d'una cuina netament mediterrània i sense trampes. L'art modern ocupa les parets del menjador i el producte de primera, les taules. Guisats casolans, arrossos sorprenents i el millor peix i marisc, de la mà de Rafael Portolès i Elena Castelló, que ja fa 25 anys que camina a esta casa, i això té molt de mèrit. Jo volia preguntar-te també sobre el plat d'avui. Fas una fideuà i li poses fideu fi, que normalment no és habitual. La gent gasta un fideu més gordo. Sí, utilitzo fideu fi, perquè m'agrada més l'encontre que té més sabor, és més xicotet, però i és una miqueta més original. I si no, la gent prova coses noves. Vamos a empezar a realizar la fideuá de cerberesos. Empezamos, cogemos una olla en la cual vamos a poner un poquitín de mantequilla. Lo pondremos así. Ahora la ponemos en el fuego, encendemos un poquitín el fuego para que se nos derrita, pero un pelín solo la mantequilla. Cuando empieza a derretirse, ponemos la cebolla. La cebolla está cortada a grande para que después no se cuele por el chino, porque solo queremos que tenga un poquitín de sabor. Los berberechos están ya lavados para que suelten un poquitín menos de tierra. Berberechos buenos y grandes. Ahora añadimos el caldo de pescado, que ya lo tengo hecho para no perder tiempo. Es un caldo de pescado normal, mucho pescado y hirviendo con su verdurita. Y le añadimos nata culinaria, un chorrito y lo dejamos que todo hierva para que también se abra el berberecho. Lo taparemos para que el berberecho coja más vapor y se abra mejor. Mientras tanto se abren los berberechos, vamos a empezar a realizar el fondo de la fideuá en la paella. Antes que nada ponemos aceite, aceite de oliva, por supuesto. A continuación añadimos los ajos, para que vayan dando un poco de sabor. Dos hojitas de laurel. Y que coja todo un poquitín de colorcito. Añadimos el tomate. Ahora bajamos el fuego para que no nos salpique.
y ponemos ya los fideos, que los tenemos aquí preparados. En este caso, ponemos medio kilo de fideo del número 0, bien finito. Y lo que vamos a hacer es ir friéndolos. ¿Veis cómo va cogiendo este colorcito y así más morenito? Esto es lo que hará que luego los fideos se queden un poco tiesos. Un par de minutos y preparada para echar el caldito. Daremos un vistazo a ver cómo andan los berberechos. ¡Mmm! Están perfectos. Y les paramos el fuego. Vamos a proceder a colorar los berberechos. Volcaremos todo en el chino. El siguiente paso es limpiar los berberechos. Los vamos cogiendo uno a uno, sacamos el berberecho y tiramos la cáscara, que no nos sirve para nada. Ahora vamos a incorporarle ya el caldo. Lo movemos un poco y le añadimos sal. Lo sazonamos porque no le hemos puesto sal en todo el rato. ¿Eh? Ahora sí, que a fuego muy rápido. Fuertecito, bien fuertecito. Unos 10 minutos es lo que tarda en cocerse el fideo. El fideo se cuece enseguida, pero esto es lo que le damos para que tenga un poco de más sabor y que se nos queden después un poco tiesos. Vamos a echar ya los berberechos. Si los ponemos todos dentro de la paella, mejor. Un poco de meneíto. Y nos faltan nada, unos minutos. En unos minutos tenemos la fideuá perfecta. Como veis, esto está casi a punto, que nos chupa un poquitín más el caldo que nos queda. Y perfecto. Bueno, Joan, aquí estamos con la fideuá de berberechos. A ver si te gusta. Quin bon aspecte que fa, Elena. Bueno, i esperem que sigui bona, també. Faltaria més. Vale. Tu i jo, dos cuchillaritas, ja, no, si quieres repetimos. No cal que me'n posis més. Segur que vaig a disfrutar d'ella. Gràcies, Elena. Che, quina oloreta que fa. I ara anem a buscar-li companyia a esta fideuà i monem en un cava valencià, un cava de Utiel Requena, de Dominio de la Vega. És l'Arte Mayor, el Brut Nature. Realment és un cava interessantíssim de provar en esta fideuà que mos ha fet Elena. Ja saben que a mi m'agrada molt menjar sempre en cava. Diguem que no sé per què serà, però em pareix que és un vi realment refrescant i que mos farà veure molt assemblat tot el que és el peix, marisc, en un cava ideal. És un cava frutat, però elegant, en uns tonos de fruta, com poma verda, fruta de la passió, i en un final molt seductor, que mos contrastarà en el sabor de la fideuà. Che, que bo! Repassem una altra volta esta fideuà que ha resultat ben senzilla de fer. La primera cosa que ha fet Elena ha sigut daurar a mantega una ceba picada i afegir-li una mica de nata líquida i caldo de peix. Amb esta salseta ha cuit les escopinyes en un parell de minuts. Ja en una paella ha sofregit amb oli els alls picats i el llorer i li ha afegit també la tomaca ratllada i posteriorment els fideus, que han quedat ben rossejadets. Després hi ha abocat el caldo de peix calent i quan ha alçat el bull ha començat la cocció dels fideus, que s'ha prolongat durant 15 minuts. Uns momentets abans d'acabar el plat, Elena ha incorporat a la paella les escopinyes cuites amb la nata. En resum, una fideuà original i exquisida. I si excel·lent ha sigut el plat, no menys excel·lent ha sigut el vit que hem triat. Arte Mayor, un cava valencià dels cellers Dominio de la Vega. Elegant i esplèndid. Quin dinar més espectacular, Joan. Fideuà amb cava. Estàs fet tot un sibarita.